Mossèn Cubala, 2013. Com ho tenim, això del país i la independència? Molta esperança, però realment cada vegada veiem que hi ha més dificultats. Hem de mirar això, que a veure si ens entenem. I aquests partits nacionalistes i progressistes, a veure si ens posem d'acord d'una vegada. I ho podem lograr, Ho aconseguirem? Jo penso que sí, sembla que hi ha bona voluntat. Però no hi estem gaire acostumats, però ens hi haurem d'acostumar. Ara ens queden pocs mesos per acostumar-nos-hi. I la gent que té dubtes, què li diries? A la gent que té dubtes, que es tinguin confiança, perquè jo sóc un home que n'he hagut de tenir molts dubtes, però estem amb confiança que se superen, perquè el dubte et porta a realitats que són les que desitjaves moltes vegades, si s'hi posa una mica d'esforç. I què li hem de dir quan sentim certes coses de la conferència episcopal espanyola? La conferència episcopal no sap on va, no sap on balla, sincerament, no sap on balla. El que ens lamentem és que la conferència episcopal catalana també encara es quedi tan allunyada, almenys que no s'expressi amb més espontaneïtat i amb més llibertat. I per què? Una mica perquè encara estan subjectes a l'altre. Estan subjectes a l'altre i això els costa una mica més, no? I allò per no trencar, doncs mira, encara es van mantenint així. Encara que cada un particularment, quan parles amb ells particularment, tots estan molt d'acord amb tot això, cadascú particularment, però a l'hora que s'han de manifestar col·lectivament encara no tenen valor per fer-ho. Ara sí que he tingut